La lliçó 4 d'aquesta unitat està dedicada a un tipus de textos que et deu ser molt familiar, els apunts. En primer lloc, tractarem les estratègies de prendre apunts amb eficàcia. Et donarem algunes orientacions. A continuació, esmentarem algunes abreviacions que poden ser útils quan tenim poc temps. En tercer lloc, exposarem alguns dels diferents procediments que es poden emprar. I finalment, comentarem les particularitats de prendre apunts d'una lectura, com ara d'un article. De ben segur que te n'has fet un fart de prendre apunts a l'escola i a la universitat. La feina bàsica de qualsevol estudiant és anotar l'explicació del professor, prendre apunts. Aquesta activitat és importantíssima si es té en compte que centra bona part del procés d'aprenentatge. Ara bé, t'has preguntat mai si prens apunts de la manera correcta? Els apunts són el primer pas en l'aprenentatge, ja que anotem de manera resumida i ordenada la informació més rellevant que s'ha tractat en cada sessió. Aquest és el primer contacte amb la matèria que estudiarem, i per això és molt important assegurar-nos que elaborem uns bons apunts. Prendre apunts no vol dir copiar cegament totes les paraules del professor, sinó que requereix la participació activa de l'estudiant. Això demana portar a terme el procés següent. En primer lloc, escoltar atentament l'explicació del professor o tota la informació rellevant que es tracta a classe, intervencions de companys, vídeos, presentacions. En segon lloc, convé interpretar i entendre la informació que rebem i, finalment, anotar un resum amb les nostres paraules. Més tard, en arribar a casa, convé revisar els apunts per assegurar-se que tot està ben anotat i que s'ha comprès bé. A més, a partir d'aquestes anotacions, és important ampliar la informació que s'ha tractat a l'aula, amb l'ajuda de la bibliografia de l'assignatura. En aquest sentit, pot ser útil deixar marges amples als laterals dels fulls, per tal d'ampliar la informació presa durant la classe. Finalment, pot ser molt interessant fer esquemes del contingut, per tal de sintetitzar-lo i facilitar-ne l'ordenació mental. En definitiva, no es tracta de passar els apunts a net sistemàticament per millorar-ne la lletra, sinó posar els apunts al servei de l'aprenentatge. De vegades, cal prendre apunts amb rapidesa. Per això és important desenvolupar l'agilitat mental, és a dir, la capacitat de copsar les idees principals i resumir-les. També hi pot ajudar molt la rapidesa mecànica, manual. Així, ens podem servir de les abreviacions. Habitualment es fan servir alguns símbols com aquests: més, menys, igual, aproximat, oposat. Sovint s'empren també fletxes o abreviacions d'altres mots. Fins i tot pots fer servir un codi personal que inventes per al teu propi ús. No hi ha un únic tipus d'apunts ideal. Cada situació demana una tipologia o una altra, segons el tipus de classe, conferència o taller a què assistim, depenent si és una classe pràctica, teòrica, o si el procediment del professor és un o altre. També intervé l'estil personal de cada estudiant. Segons tots aquests factors, podem optar per un procediment o altre i anar més enllà d'una redacció convencional. Per exemple, podem fer requadres amb la informació que habitualment és més rellevant en aquella assignatura, com veiem en el quadre de la diapositiva. Una altra alternativa, en alguns contextos, pot ser uns apunts esquematitzats, és a dir, anotar l'esquelet de les idees més importants interrelacionades amb l'ús de fletxes, símbols o cercles. En definitiva, segons diversos factors, serà més escaient un procediment o un altre. La qüestió clau és que la presa d'apunts resulti útil per a l'objectiu de l'estudiant, és a dir, que estigui al servei de qui els utilitza. No només cal prendre apunts en una classe, hi ha moltes altres situacions en què es fa necessari, com ara quan llegim un article o un llibre. A diferència de la presa d'apunts d'una classe en què l'oralitat
condiciona, quan llegim un article tenim més temps per a fer les nostres anotacions. En aquest cas, podem rellegir el text, consultar un diccionari o altres fonts, rectificar el resum, pensar quines són les idees principals, decidir quina estructura tindrà els nostres apunts, etc. Alguns procediments que ens poden ajudar són, per exemple, subratllar el text amb colors diferents o fer anotacions als marges amb les nostres paraules. Podem resumir el contingut en parts o bé del text complet una vegada l'hem llegit totalment. També podem elaborar esquemes.